tal? Benvinguts al 13è Evolució de la temporada. Un dia més us saludem des de l'edifici de l'IPES, l'Institut Català de Pedagogia Humana i Evolució Social. Avui parlarem del canvi climàtic. De fet, avui dia se'n parla molt del canvi climàtic en particular, en singular, ignorant que canvis climàtics n'hi ha hagut des de pràcticament els homínids van aparèixer sobre el planeta. Entre fa 4 i 2,5 milions d'anys que van aparèixer els primers homínids sobre la Terra, els cicles climàtics eren d'uns 21.000 anys. Després, fins fa 1 milió d'anys, van passar a ser de 42.000 anys. I d'ençà de fa 1 milió fins ara de 100.000 anys. Això vol dir doncs, que en aquests períodes de temps han succeït un cicle climàtic complet, tot passant per fases glacials i fases interglacials. Actualment estem, de fet, al final d'una fase interglacial temperada, o sigui, entre dues glaciacions. La darrera, que va finalitzar ara fa 11.700 anys, i la que ha de venir encara. Avui en parlarem d'aquest concepte, parlarem d'aquests cicles climàtics amb un expert en la matèria, amb el Francesc Burjacs. És investigador i crea aquí a l'IPES, és palinòleg, paleoclimatòleg, arqueòleg i prehistoriador. Com sabem, però, quin clima feia en el passat? Avui li preguntarem també amb ell, però també amb un altre investigador, amb l'Hugo Blind, que és investigador IPES, però especialitzat en l'estudi dels petits vertebrats. Són, de fet, uns bons indicadors per saber quin clima feia en un moment determinat del nostre passat. Amb ell, també, amb Francesc Burjacs i amb Samira Amrani, arqueòloga algeriana, que prepara la tesi doctoral a la universitat en aquell país, però també en col·laboració amb l'IPES, parlarem de la darrera sortida a l'Espai d'Interès Natural del Bosc de la Marquesa. Van ser-hi alumnes del màster Erasmus Mundus en arqueologia del quaternari i evolució humana. N'hi ha que venen d'altres zones del món, com és el cas de la Samira. Zones del món molt diferents a la nostra. Els hi preguntarem com veuen i com valoren especialment aquestes sortides com la que es va fer al Bosc de la Marquesa. I avui, a més, encara en aquest programa coneixerem la Cova Foradada. Anirem, per tant, fins a Calafell per parlar d'un jaciment prehistòric que estudia la Universitat de Barcelona, però que és un projecte en el qual hi pren part també el Juan Ignacio Morales, és arqueòleg d'aquí de l'IPES, amb el que també parlarem a la recta final del programa. I com sempre tancarem en conversa amb Cinta Saballmunt, la responsable de comunicació, per veure la difusió que hi ha hagut a nivell de les xarxes socials i dels diferents blogs de l'IPES d'allò que ha estat notícia, de la ciència que ha estat notícia des d'aquí, des d'aquest edifici. Comencem l'Evoluciona. La recerca científica és un dels instruments de transformació més imponents per als segles que venen. I avui us saludem des del Laboratori d'Arqueobotànica per parlar, com dèiem, amb l'investigador Francesc Burjacs d'entrada. Francesc, què tal? Bon dia. Bon dia. Parlem del canvi climàtic i d'aquests cicles climàtics, no? Ara se'n parla molt, és notícia sovint, no? Ja n'hi ha hagut, no? És a dir, ja n'hi ha hagut uns quants, no? Sí, de fet ara ja fa forces anys, vull dir que a través de tots els mitjans de comunicació va sortint el tema aquest del canvi climàtic, i sí, no, evidentment hi haurà canvis climàtics en el futur. El que passa que aquí hauríem de diferenciar molt bé, diguem, aquells canvis climàtics que són naturals, que han succeït al llarg de tota la història del planeta i també, evidentment, des de que hi ha homínids sobre la Terra, i que tenen uns processos, uns paràmetres naturals, i una altra cosa és el que ara s'està parlant, que és el tema relacionat amb el qual nosaltres, els homes, estem produint uns gasos hivernacle que van a l'atmosfera i que aquests escalfen l'atmosfera, i per tant, a partir d'aquí, d'aquesta hipòtesi, que també està contrastada, doncs en teoria, en lloc d'anar cap a un refredament, que és el que tocaria de manera natural, doncs sembla ser que ens escalfaríem, no? Segons aquests pronòstics. Els pronòstics amb els que no hi acabeu d'estar del tot d'acord, no? Bé, jo, clar, em mostro bastant escèptic en el sentit de que encara tenim pocs indicadors de que la temperatura està augmentant, no? Malgrat veiem fenòmens climàtics, vull dir però que són bàsicament fenòmens meteorològics, que no són ben bé climàtics, i clar, de moment no hi ha indicadors. El que passa que, clar, que la hipòtesi aquesta de l'escalfament va desfasada respecte d'aquest increment que hi ha hagut de gasos hivernacle, i per tant la hipòtesi diu que serà en un futur, en els propers anys, les properes dècades, que veurem augmentar la temperatura. O sigui que no és un efecte automàtic immediat, sinó que sempre hi ha un desfase entre això. I clar, mentre no podem mesurar, de moment no deixa de ser una hipòtesi. Els que la defensen parlen en dècades, no? Vosaltres parleu, doncs, amb una franja de temps molt més ampla, no? Molt més llarga. Parleu, clar, de molta més llarga vista, no?
Sí, una mica també és que, clar, que tots aquests pronòstics de canvi climàtic cap a l'escalfament global estan basats en registres instrumentals, el que registren els termòmetres, els pluviòmetres, tot això. Però, esclar, de registres d'aquests, vull dir, potser els més antics tenen 150 anys. Vull dir, no van molt enrere a la història climàtica del planeta. I, esclar, llavors els models, jo penso que aquests models tenen certs dèficits perquè no incorporen el que solen ser els cicles climàtics, que són molt més llargs de 150 anys. Per tant, en aquests models els hi faltaria la part paleo, no? La part més antiga del que coneixem del clima en el passat de la Terra, i s'haurien d'incorporar en aquests models. I de moment no veig que s'incorporin. Clar, per tant, per mi aquests models encara són poc fiables, no? Què vol dir que estiguem entre dues glaciacions? Una mica el que explicaves al començament, fa uns 12.000 anys que vam sortir de la darrera gran glaciació, vull dir que era un moment en què gran part d'Europa estava coberta pel glaç, vull dir, penseu per exemple en les illes britàniques, vull dir, pràcticament estaven cobertes pels glaços de l'Àrtic, no? Vull dir, el casquet polar cobria pràcticament tot Anglaterra, i a partir d'aquí, de fa uns 20.000 anys, la cosa s'ha anat escalfant fins a arribar ara. Però clar, també sabem que els cicles aquests de temperats, el que estem visquent actualment, tenen uns 10, 11, 12.000 anys de recorregut, no? Per tant, estaríem ara ja al final d'una fase temperada, i per tant ara el que hauria de venir és una fase freda. El que passa, clar, nosaltres amb els mitjans que tenim actualment és difícil de poder predir exactament si aquest canvi cap al fred succeirà o no, més tinguent en compte que per l'altre cantó estem escalfant, no? Per tant, diguem, hi ha una tendència natural al refredament, hi ha una tendència artificial provocada per nosaltres a l'escalfament. Clar, jo entenc que d'aquí ha d'haver-hi un balanç, no? I veurem qui guanya, si la tendència natural o l'artificial que estem fent els humans. És a dir, que indicadors d'aquesta futura glaciació ara per ara no en trobem, no? No, però tenim els models del passat, no? I per tant, sabem que nosaltres quan mesurem més o menys, perquè clar, no podem afinar molt amb els mitjans que tenim actualment, però sabem que és d'això d'una amplada de 11.000 anys, 12.000 anys, i per tant estaríem ja al final. I per què es produeixen aquests períodes de glaciació, aquests canvis, aquests cicles climàtics, i quan s'han produït que en tinguem constància en el passat? Explicar-ho en 4 paraules és molt complexa, però bàsicament hem d'entendre que tot això, aquests canvis climàtics que pateix el nostre planeta, tenen a veure amb els moviments orbitals de la Terra respecte al Sol. Vull dir que és molt més d'allò de donar volta al Sol durant un any, i les estacions i tot això és molt més complex, perquè hi ha altres paràmetres astronòmics que la Terra va canviant de posició, i això fa que rebem més balanç o menys del Sol. Per tant, clar, aquesta energia que rebem de més o de menys, vull dir, fa que el planeta sigui més calent o més fred, no? Després hi ha moltes altres variables, no? Però per entendre'ns, depenem del Sol, i el Sol, el Sol també canvia, el Sol no sempre envia la mateixa radiació, hi ha moments que n'envia més, moments que n'envia menys, vull dir, però bàsicament està relacionat amb el Sol, i després també amb la circulació oceànica, és a dir, les aigües del mar, vull dir, també sabeu que hi ha els corrents oceànics que es van movent al llarg de tot el planeta, que són els que distribueixen l'escalfor, no? Perquè, clar, el primer que s'escalfa de l'energia que rebem del Sol, el primer que s'escalfa, o el que té una massa remanent al llarg del temps, és l'aigua del mar, no? Dels oceans, que és el que tenim més aigua que terra, no? I per tant també això hi té molt a veure, O sigui, radiació solar i corrents marines és el que ara entenem que és el que governa, que és el clima a la Terra, i que hi hagin canvis climàtics. No fa gaires dies s'explicaven des de la comunitat científica que precisament el mar està erosionant per sota alguns dels glaciars de tota la vida del Pol Nord. Parlaven d'això, que estan com a fent forat sota, no? I que estan desfent-se a marxes forçades. Això com ho inscriviu? No sé, com ho analitzeu vosaltres? Com ho veieu? Això també s'ha d'explicar ben explicat, perquè diguem que el glaç que hi ha al Pol Nord, el que és el Pol Nord, hi ha molt poc glaç, vull dir, perquè és mar, no? I llavors, clar, els metres d'aigua, són molt pocs els metres d'aigua que es glacen. Llavors a l'hivern hi ha molt més glaç i a l'estiu es desglaça. On en el Pol Nord tenim més glaç acumulat, que podria ser el Perillós,
si es desfés, no? Si hi hagués realment un escalfament i es anés desfent, és a Groenlàndia. A l'illa de Groenlàndia allà sí que tenim una gran massa de gel estocat, que clar, que si es va fonent aniria baixant cap al mar i clar, faria augmentar el nivell del mar. Però l'Àrtic a mi no em preocupa. En tot cas, el que ens hauria de preocupar és que es fongués el glaç de Groenlàndia. Què està passant o no? Bueno, aquí també tampoc tenim mesures exactes perquè per un cantó el que estan detectant els satèl·lits, que també deuen tindre un marge d'error, és de que així com per la part baixa s'està fonent, que és el que deies abans, no? Per la part baixa se'ns està fonent, però per la part alta se'ns està acumulant. O sigui, en alçada, clar, Groenlàndia també té muntanyes elevades i per tant en alçada s'està acumulant. Per tant, no està desfent. Ara, per baix està desfent. I torno a allò d'abans, no? Clar, caldria fer el balanç entre el que es desfà i el que s'acumula. Si parlem d'aquests milers d'anys d'història, 2,5 milions d'anys d'història, en aquella època les estacions s'entenien com les entenem nosaltres avui en dia? És a dir, o eren diferents del punt de vista climàtic? Les 4 estacions de l'any eren tal com ara o eren diferents? Clar, que això també és una altra cosa, vull dir que la percepció d'una generació, de la vida que té un home, vull dir, o del record dels avis o besavis, és molt petita en comparació amb la lentitud que va aquest canvi. Però les estacions van canviant al llarg del temps. És a dir, vull dir, ara estem a primavera, doncs d'aquí uns 15.000 anys, una cosa així, ara en aquest moment estarem a l'hivern. Perdó, a la tardor, o sigui, al contrari, no? O sigui, hauríem fet tot un cicle i les estacions, o sigui, que les estacions al llarg del temps també es van correguent de temps, Vull dir, no, passa que, clar, una vida humana això no ho percep. Nosaltres ens morirem i continuarem, la primavera continuarà siguent, però clar, d'aquí 15-16.000 anys, ara no recordo exactament el número d'anys, estarem totalment a l'inversa, no? El mateix que succeeix a l'hemisferi sud, no? Perquè ara l'hemisferi sud del planeta no estan a primavera, estan a tardor. Per tant, això mateix va canviant amb uns cicles d'uns, és que ara no recordo exactament, uns 26.000 anys o una cosa, uns 21.000, una cosa així. Parleu sempre de xifres. De milers d'anys. Que per la ment humana, diguem-ne, que no està en la bateria, doncs costen fins i tot de concebre-ho, d'imaginar-s'ho, no? Com pot ser tot plegat. Els vestigis que determinen com era el clima d'una època determinada tenen molt a veure amb petits vertebrats, no? Perquè ara en parlarem també amb un investigador d'aquí, amb Lugo Blaine, i tenen molt a veure, no? Per poder determinar com era el clima de fa, no sé, 2,5 milions d'anys. Clar, de totes les tècniques que teníem per poder conèixer el clima del passat, que afortunadament cada dia en tenim més, i una d'aquestes són aquestes dels microvertebrats, no?, que estudia Lugo, i que aquests ara recentment han posat una tècnica a punt, això ho explicarà ell, no?, de que poden ser molt més precisos perquè ells treballen amb mostres molt puntuals de moments molt concrets i poden mesurar molt millor els paràmetres, vull dir, temperatures i pluges d'un moment determinat del passat, no? Clar, en aquest cas relacionat amb excavacions arqueològiques, que és d'on extraiem habitualment aquestes restes de microvertebrats, però penso que això Lugo ens ho explicarà amb molt més detall. Doncs anem a parlar amb Lugo. El Francesc ens acompanyarà durant tot el programa avui, perquè després també conversarem amb la Samira Amrani d'una activitat que van fer aquest cap de setmana a l'Espai d'Interès Natural del Bosc de la Marquesa. Però anem a veure Lugo, que a més l'agafarem al seu lloc habitual de treball. Hugo Blaine, què tal? Bon dia. Bon dia. I explica'ns una mica què tens entre mans i què és el que determina vestigis com aquests. Vale, pues aquí, bueno, sobre la mesa, que en la radio no se verá, pero tenemos unos restos de pequeños vertebrados, que es mi especialidad, es decir, son huesos de animales que tienen menos de 1 kilo y mucho menos, es decir, que incluye a todo lo que podemos encontrar en los yacimientos, que van a ir desde los ratones, todos los pequeños mamíferos, así que ratones, musarañas, murciélagos. También incluyen a los anfibios, las ranas, las salamandras, los tritones. También incluye a los reptiles, las serpientes, los lagartos. Y también las aves y todo lo que, bueno, creo que he repasado todos los grupos. Pues cuando una persona excava en un yacimiento,
estos huesos que son bastante pequeños. Aquí he elegido unos que están un poco más grandes, pero no los va a ver con el ojo, no los va a ver directamente cuando excava porque hay mucha arcilla, hay mucha tierra. Y entonces es otro procedimiento. Bueno, Kiku no ha hablado también de cómo se trata las muestras de polen, pero aquí pues vamos a lavar todo el sedimento de las excavaciones dentro de unos tamices con agua. Y entonces toda la arcilla va a pasar a través del tamiz y nos vamos a quedar con un montón de huesos, si hay suerte, de huesos pequeños y de piedrecitas que después iremos trillando. D'aquests ossos cal saber després, suposo, que l'espècie a la que pertanyen, no? Cal catalogar-los, no identificar-los, i a partir d'aquí què ens diuen del clima, aquests ossos? Pues hay que saber que lo mismo que pasa con la flora, todas las plantas, los árboles, pues los animales también cambian su distribución geográfica en función al clima y hay animales, en mi caso yo estoy especialista en anfibios y reptiles y como todo el mundo debe saber, pues una rana necesita agua en su ambiente, un reptil necesita condiciones de calor, para poder funcionar bien en su ambiente. Así que todos estos animales, por deducción, pues como conocemos los requerimientos que tienen actualmente en la naturaleza, que son bastante precisos, pues cuando van a cambiar de geografía, geográficamente, cuando va a cambiar su distribución, ya sabemos que hay un cambio climático detrás. Y es decir, que si un taxón termófilo, es decir, que necesita calor, lo encontramos hace 100.000 años en Bélgica, por ejemplo, pues que este taxón es que ha subido hacia el norte, es decir, que estamos en un cambio climático hacia condiciones más cálidas. Y a lo contrario, cuando bajan taxones que normalmente ahora viven en Rusia o en el norte de Europa y que lo vamos a encontrar en ciertos niveles en un yacimiento en la península ibérica, pues sabemos que ha habido un movimiento de migración hacia el sur y esto está ligado a un periodo más frío. Supongo que tenéis també informació cronològica, no?, dels diferents jaciments, una ubicació doncs, a nivell mundial, no?, del mapa doncs, de com era fa uns anys la Terra, no?, i llavors aneu situant, no?, per fer una mica de cronologia. És a dir, que aneu tota aquesta informació doncs, que aneu treballant, després l'aneu doncs, posant en algun lloc, no?, determinat per poder doncs, visualitzar-la, no?, d'alguna manera. Sí, por supuesto, es que el estudio del clima y del paisaje, también de los cambios de paisaje, solo se pueden entender dentro de un marco cronológico, que esto nos lo dan otros métodos, otras técnicas, pero claro, como el clima siempre ha ido cambiando, como ha dicho Kiku antes, pues para entender realmente lo que pasa en un punto exacto, hay que ponerse dentro del marco general y saber exactamente el periodo que estamos, porque como hemos dicho, hay una sucesión de interglacial y de periodo glacial, y que a unos miles de años, para el Pleistoceno, pasamos de un momento cálido a frío. Y eso pues es importante saber más o menos el yacimiento, siempre en un rango de error en una datación, pero dónde nos encontramos para poder realmente entender la amplitud de esta señal de alternaciones climáticas. Y sí, hay que tener un contexto cronológico bien establecido. Com identifiqueu les peces? Us baseu en rèpliques actuals? Com ho feu per identificar-les? Sí, pues en mi caso tengo la suerte que tengo muy pocas especies fósiles hasta los 2 millones de años. Hemos visto que tenemos las mismas especies de anfibios y reptiles que el actual. Así que finalmente es muy sencillo. Es que aquí, por ejemplo, he traído una cajita. Estos son colecciones del Museo Nacional de Ciencias Naturales de Madrid y es un sapo que viene de Almería. Podéis ver ahí el sexo, el tamaño, pero sabemos, pues qué especie es. Eso es material de un sapo actual que ha sido capturado igual en los años 80 o algo así. Pues mirando la morfología de todas las especies actuales, podemos comparar directamente con nuestro material fósil. Y hasta, pues, para, por ejemplo, este hueso de sapo, pues se trata de un húmero,
Esto comparando directamente con colecciones osteológicas actuales y ya está, pues podemos saber, el húmero es el hueso del brazo, del antebrazo, y pues podemos saber de qué brazo, bueno, la especie, de si era el brazo derecho o izquierdo, y en el caso también de las ranas y de los sapos podemos hasta distinguir, saber el sexo del animal. Es decir, que solo por comparación con colecciones actuales, pues ya podemos reconstruir, saber mucha cosa sobre el individuo que tenemos como fósil. Treballeu amb espècies molt petites, no? Microvertebrats, no? Petits vertebrats també de vegades, i aquí imagino doncs, que la tècnica, no? El microscopi deu ser una eina fonamental. Sí, es que no utilizamos exactamente este microscopio, pero utilizamos una lupa binocular, porque aquí, bueno, he traído huesos bastante grandes, pero a saber que hay dientes de micromamíferos que son muy pequeñas, que de longitud pueden tener de 1 milímetro a 2 milímetros, y también más vamos en el tiempo y más el material puede estar fragmentado y tenemos material muy pequeño. Así que una lupa binocular y un aumento desde 10 hasta 60 va bien para ayudar a ver exactamente todos los caracteres, todos los detallitos que pueden tener estos huesos. Hugo, una última pregunta. Quants microvertebrats pots haver identificat en el que portes treballant? Desde que estoy aquí, pues ya solo para mi tesis estudié unos 50.000 restos. Y desde que estoy aquí, es decir, en 7 años, seguro que he pasado los 200.000. Carai. Doncs són molts. Hugo Blay, gràcies per acompanyar-nos i bona feina. Gràcies. La recerca científica és un dels instruments de transformació més imponents per als segles que venen. Seguim endavant en aquest Evoluciona, com dèiem avui, doncs, 13è programa de la temporada, i tornem a parlar doncs, amb el Francesc Burjacs. Francesc, home, em deia 300.000 restes doncs, que ha pogut identificar l'Hugo, Déu-n'hi-do, no? Sí, bueno, són petites, però clar, llavors no fan molt de bulto, però el número és molt alt. I també hi ha el tema del pol·len, que s'abanda, no? Les restes de pol·len també doncs, són molt significatives, no? Sí, bé, aquí podríem parlar de milions dels que contem, però clar, són molt més petits, són microscòpics. Ara parlarem, Francesc, amb la Samira Amrani. Ella és arqueòloga algeriana, prepara la seva tesi doctoral a la universitat d'aquest país, però també en col·laboració amb l'IPES. I podem parlar en concret d'una sortida que vau fer no fa gaire, aquí a l'Espai Natural del Bosc de la Marquesa, Espai d'Interès Natural, PEIN. Vau fer una sortida, i això és important, per alumnes com ella del màster Erasmus Mundus en Arqueologia, la Quaternària i Evolució Humana, per poder conèixer entorns que potser en els seus llocs d'origen, a les seves regions d'origen, no trobarien, no? Potser espècies com les que tenim aquí, és així, no? Sí, no, evidentment, com ella, la Samira, que ve d'Argèlia, evidentment allà el paisatge és molt canviant, vull dir, des del que és desèrtic, del desert del Sàhara, però clar, també cal comptar que Argèlia toca el mar Mediterrani, i per tant allà hi ha unes muntanyes, vull dir que, o la costa, vull dir que té una vegetació típicament mediterrània, que és pràcticament molt semblant a l'Andalusia, vull dir, de fet es toquen, no? Però clar, vull dir, sí que contrasten aquesta informació de lo que ells coneixen de casa seva amb el que tenim aquí, no? Doncs parlem amb la Samira. Samira, què tal? Bon dia, bonjour. Bonjour. ¿Ça va? Ça va, merci. Explícanos, ¿qué te pareció la salida? ¿Cómo valoras hacer estas incursiones en el territorio? Sí, las salidas o sortidas botánicas son muy importantes porque en la carrera de un arqueobotanista hay que conocer muchos paisajes ecológicos, cobertura ecológica, hacer muchas descripciones ecológicas y coger muestras de las plantas actuales en muchos lugares. Después, porque es el principio del estudio arqueobotánica, hacer la reconstitución del paleoambiental, la reconstitución de la vegetación, el clima, los paisajes
el principio es desde el actual podemos estudiar el pasado. Cogemos las muestras de diferentes zonas fitogeográficas por la constitución de la colección de referencia. Después, con el estudio de las colecciones fósiles, podemos comparar e identificar, porque la identificación botánica es una fase importante para la interpretación y el análisis arqueobotánica. En mi caso, trabajo en el source de Algeria, en Sahara. No es mismo que la vegetación de España, pero hay algunas montañas en Tassilinaya, hay plantas mediterráneas que explica, hay en Holoceno, hay microclima, es el mismo que la zona mediterránea. Porque estas salidas mediterráneas es el mismo en Norteáfrica que España, pero en este lugar de montañas de Sahara Central es el mismas plantas y puedes comparar e identificar las especies y analizar la vegetación, el paisaje, el clima del pasado y también la interacción el hombre y la naturaleza en la prehistoria o protohistoria. Això és molt interessant, això que ha dit, És a dir, que hi ha aquí espècies, no?, que també trobaríem allà, no? Sí, bé, que el que és la zona mediterrània d'Algèria, vull dir, evidentment, és vegetació mediterrània, està en el Mediterrani, per tant, clar, allà podríem trobar algunes coses que ja són totalment africanes, no?, però que es barregen, evidentment, amb les mediterrànies que tenim aquí. Fins i tot pensem aquí en Tarragona, vull dir que estem en el límit nord del que és el Margalló, l'única palmera que tenim a Europa és el Margalló, i tenim aquí el límit al Gaià, vull dir que només hi ha Margalló d'aquí cap al sud. I el nord d'Àfrica doncs també és una palmera típica d'allà, no? Anireu a la propera sortida a l'Institut Botànic del Foniquer, no?, a Barcelona. Ho esteu planificant, també serà important, no?, perquè abans parlava també de recollir mostres, no? Això ho feu habitualment, no?, quan feu una sortida botànica com la Bossa de la Marquesa, recolliu, no?, mostres al terreny? Sí, clar, perquè sempre fem les identificacions, per exemple, dels carbons fòssils, vull dir, ho fem en base a col·leccions de referències de carbons actuals, de fustes actuals, no? Per tant, anem fent el que se'n diu una entrecoteca, no?, una col·lecció de referència de carbons actuals, no?, que els fas tu anant a recol·lectar aquestes branques al bosc, i llavors els cremes i tens aquests carbons que et serveixen de referència. Per tant, clar, aprofites tot allò que tu no tens a la col·lecció de referència encara, doncs aprofites per agafar. O inclús encara que ho tinguis, perquè també de vegades va bé comparar la mateixa espècie, la mateixa planta, comparar-la a diferents llocs de Catalunya, no? Perquè no és el mateix, les plantes no és el mateix que visquin a nivell del mar, per exemple, o que visquin a 1.000 o 1.500 metres d'alçada, no? Per tant, hi pot haver-hi diferències, i també és bo tindre de la col·lecció de referència de la mateixa espècie, diferents localitats. Samira, com era el desert del Sàhara? ¿Cómo era el desierto del Sàhara en el Holoceno, que es lo que tú estás estudiando, ¿no? ¿Cómo era? ¿Era distinto? ¿Había desierto ya en aquella época? Hay cambio. Hay un dinámico de la vegetación y del clima desde el Holoceno y hoy, en comparación. Para la zona del desierto, pero en el norte de África, en el litoral mediterráneo, hay cambio, pero no mucho. El cambio es la acción del hombre, porque hay una interacción directa y continuamente.
I que ja hi havia, estem parlant de l'Holocè, estem parlant de quants milers d'anys fa? D'allò que parlàvem abans, vull dir, l'Holocè és aquesta fase temperada, càlida, que estem visquent actualment, que va començar, com us deia abans, fa uns 12.000 anys, 11.700 anys, està marcat oficialment 11.700, que va començar aquesta fase temperada. Clar, però també dins d'aquesta fase temperada, d'uns 12.000 anys, hem d'entendre que hi ha també microcanvis climàtics. Clar, perquè podem parlar de grans canvis climàtics, de macrocanvis, però també dins d'aquestes fases fredes o temperades també hi ha canvis. Clar, una mica el que preguntaves abans del desert és que, per exemple, fa 7.000 anys, el desert del Sàhara, gran part del desert, el que ara és desert, que no hi pots viure, hi estaven visquent els neolítics. Estaven pasturant vaques, estaven fent ceràmiques, estaven visquent allà. Per què? Perquè el clima ho permetia. O sigui, estem parlant d'una fase que és l'òptim climàtic, és el moment més òptim d'aquests últims 12.000 anys. Però, clar, estem parlant de fa uns 7, 6, 5.000 anys, però a partir de 4.000 anys la cosa ja comença a canviar. Deixa de ploure. Ja no plou tant. O sigui, el fet que ara diguem, és que ara plou menys que abans, canvi climàtic. No, a veure, fa 4.000 anys que va deixar de ploure, com plovia abans. Per tant, clar, aquestes coses també s'han d'entendre. Però clar, estem parlant de 4.000 anys, i si ho comparem amb els registres de 150 anys d'instrumentals, de termòmetres, clar, llavors, les coses s'han d'entendre. Llavors, el que també s'ha d'entendre és que fa uns 4.000 anys hi ha una tendència cap a l'aridesa. A part que cap al fred, que també deia abans, vull dir, també ha deixat de ploure com plovia fa 6, 7, 8.000 anys. La nostra memòria col·lectiva és molt més de curt abast. Parlem, feia 80 anys que no es veia una tempesta com aquesta, no es veia una calmarsada com aquesta fa 50 anys, i vosaltres esteu parlant de fa 5.000 anys. És que és molt diferent, no? Fins quan estaràs aquí, Samira? ¿Hasta cuándo aquí en Tarragona? Estoy aquí el año próximo para finalizar mi tesis de doctorado. Sí. ¿Y cómo valoras estar aquí en el IPES? ¿Cómo lo valoras? ¿Cómo valoras tu experiencia aquí en Tarragona, en el IPES? Sí, mi experiencia comienza hace mucho tiempo con la carrera de máster y hasta hoy. Siempre por el futuro con el IPES y con el profesor Burgess y Ethel Aloui. Es una buena experiencia para mí. Esperando termino esta tesis y hacemos muchos proyectos conjuntos. Això és important, és a dir, els que fan el màster s'impliquen en la investigació. No estan només aprenent, sinó que s'impliquen, no aporten. Sí, clar, vull dir que som com un grup de recerca, no? Vull dir que no només som els professors o investigadors de plantilla, sinó que a més també tenim gent que ve en contractes o que ve en beques o que ve i que estan dins del nostre grup, que estan investigant el tema del nostre grup, que és l'arqueobotànica, i per tant, evidentment, són un grup més, una persona més del grup. Aquí tenim, a la península Ibèrica, per exemple, hi ha la part central, que potser és més desèrtica. També trobaríem alguna equivalència amb el que va passar fa uns milers d'anys a Àfrica, és a dir, també la manca de pluja ha condicionat una erosió, un estat com el que tenim avui dia? No, clar, evidentment, o sigui, el mateix que parlava del Sàhara, vull dir que ara el Sàhara s'ha expandit, no? Fa ja 4.000 anys que s'està expandint, és el mateix que passa al sud-est de la península Ibèrica, és el que està passant a Almeria, a Múrcia, a part d'Alacant, vull dir, totes aquestes sequeres, que és un paisatge bastant subdesèrtic, no diem desèrtic perquè no ho és, però sí subdesèrtic, no? És un lloc on hi plou molt poc, i seria semblant. O sigui, també hi ha hagut una reculada, vull dir, els neolítics que van viure en el llevant de la península Ibèrica doncs van viure unes condicions òptimes de clima. Vull dir, pràcticament, clar, no necessitaven ni regar. Clar, pensem que els primers agricultors només plantaven i no calia regar, perquè ja la pluja era suficientment regular com per tenir collites. És precisament a partir de fa uns 4.000 anys que es comencen a plantejar la irrigació. Ja llavors els conreus, ja molts conreus s'han de fer en llocs on es puguin regar, perquè la pluja pot fallar i llavors perdrien la collita, i llavors ja comencen
s'inventa d'alguna manera inventen això del que és el rec, no? El rec canalitzat i tot això. Doncs ja veureu si n'hem après avui de coses. A Francesc Burxach, gràcies una vegada més per acompanyar-nos. Gràcies. Vosaltres, per atendre'ns. I també la Samira. Samira, un plaer, un plaisir. A tout à l'heure. Merci. Merci à vous. Au revoir. Som éssers socialment complexes i tenim una gran habilitat per adaptar-nos. Seguim endavant amb l'evolució, encarem ja pràcticament a la recta final, però no volem marxar encara sense haver parlat de la Cova Foradada, un jaciment prehistòric d'aquí al costat, pràcticament de casa nostra, situat a Calafell. És un estudi que estan liderant actualment la Universitat de Barcelona, però faran properament una xerrada i un dels investigadors que intervindrà és també un investigador d'aquí de l'IPES, amb el que ja vam parlar, doncs ara segurament recordareu fa alguns programes, és el Juan Ignacio Morales, arqueòleg d'aquí de l'IPES. Juan Ignacio, què tal? Com estàs? Hola, bon dia, molt bé. Parlem d'aquesta Cova Foradada de Calafell, per aquells que no en saben res absolutament, que els hi podem explicar. Bueno, la Cueva Foradada es una sorpresa, ¿no? Realmente es una sorpresa porque es un yacimiento que tenemos aquí cerquita de casa, que empezamos a excavar hace 10 años pensando que prácticamente no tendría sedimento, que sería una intervención muy rápida, y de momento van pues ya 15 campañas y estamos descubriendo últimamente niveles bastante interesantes. I ha portat algun titular a nivell científic o no? Estamos en proceso. La cueva se descubrió porque había un enterramiento colectivo del Neolítico final. Hemos estado pues 10 años prácticamente excavando estos niveles y ahora parece que hemos entrado en unos niveles, en unas fases en las que estamos documentando restos arqueológicos de hace 30-35 mil años. Lo que significaría esto que son pues los primeros Homo sapiens seguramente que entran en Europa. Sí, que això pot ser molt important, no? Sí, sobre todo porque es un periodo que, pese que es bastante reciente en comparación con otros de los que estudiamos, no está muy bien conocido. Hay pocas evidencias a nivel peninsular, muy pocas, y a nivel catalán pues todavía menos. Y seguramente de aquí en adelante, en el futuro, la Cova Foradada nos va a permitir estudiar estos momentos tan importantes que coincide con la desaparición de los últimos neandertales y la llegada a Europa de los primeros Homo sapiens. Quin tipus de restes heu trobat? És un ritual funerari? Què hi ha exactament allà? No, de momento estamos en proceso de excavación, como te he dicho, todavía hay muchas cosas que analizar, pero lo que hemos visto es que la cueva está habitada mayormente por carnívoros. Hemos documentado restos de hiena, restos de pantera, restos de lince y también de otros pequeños carnívoros, y que los homínidos, los humanos en este caso, accedían de forma muy puntual a la cueva a realizar determinadas actividades. Entonces hemos encontrado restos de hogares esporádicos y también algunas herramientas de industria lítica y algunos objetos de adorno. És molt fonda aquesta cova, és a dir, és una cavitat gran. Petita esteu allò a les beceroles encara? Pues no lo sé, la cueva en realidad es bastante pequeña, pero como ya te he dicho, cuando empezamos la intervención creíamos que tenía un palmo de sedimento y de momento vamos por 1,5 metros y parece que la cueva se va haciendo grande. Por lo tanto, ya veremos en el futuro. Sí, que pot donar moltes sorpreses, la Cova Foradada de Calafell. És un jaciment, com deies tu, que necessita parlar poc, no? Se n'ha parlat poc, no?, fins ara. Sí, porque sobre todo eso estábamos en proceso de excavación, todavía no teníamos resultados, pero ahora con estas primeras dataciones que hemos recibido y estos primeros análisis preliminares, pues realmente parece que puede convertirse en un yacimiento bastante importante, por lo menos a nivel catalán, y entonces hemos empezado a dar un poco de difusión para que la gente conozca lo que tenemos aquí al lado, ¿no? Porque muchas veces los arqueólogos nos vamos a recorrer medio mundo buscando los mejores yacimientos o trabajando en los proyectos más importantes, y realmente tener un yacimiento de estas características aquí al lado de casa pues es un placer para nosotros. Del que heu trobat, quina és la peça que ha portat més informació o el que ha estat clau per determinar doncs, la datació o una mica el que podia haver passat en aquella cova? Bueno, en realidad son los conjuntos los que nos aportan información, las piezas en sí no, pero a nivel así un poco anecdótico hemos encontrado restos de industria ósea, lo que son puntas de proyectiles hechas en hueso, que son unos elementos muy característicos de este periodo del Paleolítico Superior Antiguo, de hace unos 30-35 mil años. Doncs és la Cova Foradada de Calafell, un jaciment prehistòric que encara pot donar molt de sí a nivell d'investigació. Suposo que fareu campanyes properament, no?, d'excavació, tot i que això sempre està supeditat al pressupost, no? Però vaja, suposo que la voluntat hi és, no?, de seguir investigant. Sí, en principio, si las circunstancias los permiten, volveremos en octubre, noviembre, como cada año, a hacer la campaña de excavación anual. Juan Ignacio Morales, gràcies per atendre'ns i que vagi molt bé. Muchas gracias a vosotros.
Ens acomiadem de l'evolució d'avui, d'aquest nou programa que ha fet possible la part tècnica Joan Maria Bertran, aquí a la unitat mòbil. Hem tingut el Lluís Comas també als estudis centrals, el Nil Morato i el s'ha parlat Josep Sunyent. Ens acomiadem fins la propera. Adéu-siau.